l'habitació. Els queda lliure una habitació al costat del menjador. A mitjanit, de sobte sento un crit i algú que riu em fa sortir del llit. T'esperem, diu, al segon pis. Oh, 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 i el cor em diu que tot anirà bé. I ara el món em diu que tot anirà bé. Tot anirà bé. I ara el món em diu que tot anirà bé. Ara, 20 anys després, recordo aquell moment i ens veig a tots tan bé. Tornaria a agafar el tren, tornaria a aquell hotel per trobar-te entre la gent.